Hola, molt bona tarda, Gemma. Doncs sí, en breus moments donarà inici a aquesta sessió plenària ordinària corresponent al mes de març. Un total de 8 punts, finalment, configuren l'ordre del dia i també 4 proposicions en aquesta sessió plenària. La corporació debatrà una modificació de crèdit per import de més de 480.000 euros per ampliar les partides destinades a habitatge, al soterrament de serveis al barri de la Florida, seguretat ciutadana, cultura, joventut o el pla de mobilitat, entre d'altres. L'import procedeix majoritàriament de romanent de tresoreria. D'altra banda, 4 municipis més, Llinars del Vallès, Sant Llorenç, Cardedeu i Figaró, s'integraran a l'àrea conjunta del servei del taxi. El ple municipal d'aquest mes té previst acordar aprovar la segona addenda del conveni de coordinació intermunicipal, que a partir d'ara comptarà amb 21 municipis del Vallès Occidental i Oriental, entre ells Santa Perpètua. Aquest acord suposa que els taxis de tots aquells municipis poden actuar conjuntament en qualsevol dels seus termes municipals, operen amb les mateixes tarifes i tenen la imatge dels vehicles unificades per la seva identificació, tot mantenint l'escut vigent del municipi d'origen. Les proposicions que presenten els grups municipals estan relacionades amb gallecs, els refugiats i Ucraïna, la Sareb i el canvi de posició sobre el Sàhara. El ple demanarà la modificació del pla director urbanístic de gallecs amb l'objectiu d'ampliar l'àmbit de l'espai protegit i anul·lar el sostre industrial i terciari actualment permès al sector de Can Banús 2, àmbit 1, i al sector de Mogoda, per tal d'afavorir la integració d'aquests sectors a l'espai d'interès natural de gallecs. L'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, dona per iniciada aquesta sessió plenària del mes de març. D'alcaldia tenim l'aprovació... Ui, perdoneu, no ho havia vist. Perdó, és que hem acabat una junta de portaveus en aquests moments i possiblement... Antonio, pots avisar Ciutadans, sisplau, el que vinc, que comencem? Gràcies. Estan esperant a l'arribada d'alguns dels regidors de la Corporació de Santa Perpètua, que encara no han arribat. Com ha informat l'alcaldessa, han tingut una junta de portaveus abans de celebrar aquesta sessió plenària. Com deien, altres punts seran les proposicions relacionades amb els refugiats. La corporació també té previst declarar la nostra ciutat com a municipi d'acollida per les persones que demanin refugi, tant provenients d'Ucraïna com d'altres territoris on han estat perseguides per raons d'ètnia, religió, nacionalitat, pertinença a determinats grups socials o opinions polítics. D'altra banda, també sotmetrà a votació una proposició que insta el govern de l'Estat a convertir la Sareb en una eina pública per garantir el dret a l'habitatge i, per últim, a proposta de l'ONG Santa Perpètua Solidària, s'aprovarà una proposició de rebuig a la decisió del president del govern espanyol de cedir i consumar la traïció al poble saragüí. Ara sí, comença aquesta sessió plenària. D'alcaldia tenim el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària número 22/2022. Algun comentari respecte a l'acta? Molt bé, doncs el donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Algun comentari? Té la paraula el senyor Bonàs. Endavant. Bona tarda a tothom. Gràcies, alcaldessa. Vull fer referència a dos decrets, el 496 del 2 de març i el 552 del 9 de març. Per situar-nos, és l'aprovació del projecte de construcció d'un nou parc d'aigua anomenat Splashpad al Parc Europa de Mas Costa. El decret 496 del 2 de març deia que havia l'aprovació inicial d'aquest projecte d'informe tècnic del 28 de febrer, o sigui, dos dies abans, per aprovar el projecte d'aquest parc per un import total de 295.947,03 euros. I sotmetien aquest projecte d'expedient a informació pública per un termini de 30 dies de període d'al·legacions. El següent decret, que és el dia el 552, del dia 9 de març, 7 dies després, el que fan és aprovar l'expedient
d'obres de construcció d'aquest splashpad al Parc Europa i convoquen la licitació mitjançant publicació al perfil del contractant. Aquest és un projecte que encara desconeixem, que possiblement hi estarem d'acord, no ho neguem. Creiem que la ciutadania en pot gaudir d'aquest projecte, però creiem que aquest procediment és incorrecte. Pensem que els procediments s'han de fer ben fets, encara que siguin per una obra bona. En moltes ocasions vostè, alcaldessa, ens ha instat a que preguntéssim a les comissions informatives, que aprofitéssim aquell moment per sol·licitar als tècnics doncs, qualsevol dubte que tinguéssim en projectes. Aquest projecte, en principi, encara no se'ns havia presentat a la Comissió Informativa de Territori, així anem a sol·licitar que se'ns presenti per tenir més detall, però sí que, al veure-ho amb decrets, anem a fer la pregunta tècnica de per què aquest motiu que 7 dies després de l'aprovació del projecte ja posaven a licitació per trobar un constructor que executi l'obra d'aquest parc. La resposta tècnica va ser que amb caràcter d'urgència per al moment actual de l'alça dels preus de materials. Sempre hem pensat que les urgències, amb caràcter d'urgència, són aquelles que posin en perill a persones o béns, a arranjar una prevenció o una destrossa en cas de temporal, de pluja, de vent, d'inundacions. Teníem entès, i així ho hem consultat, que les aprovacions en caràcter d'urgència solen ser aquest tipus. Ara ens trobem que aquesta ho és i voldríem saber el motiu més polític que el tècnic ja el sabem. Tot i així, deixi'm fer referència a l'informe de secretaria que en parla aquest decret 552 que diu i que informa desfavorablement aquest expedient, doncs perquè ens entenguem, diu que s'ha posat a contractació pública un document que no és definitiu, que no és determinat. Mentre estigui en període de delegacions, aquest projecte pot canviar. O sigui, pot donar-se el cas que algun recurs o al·legació subjecte en aquest projecte determini que s'hagi de canviar, amb el qual aquest procés quedaria completament alterat i anul·lat. És el problema de licitar les obres amb el període d'exposició pública, que passi a això, no? Com li deia abans, el motiu tècnic el anem a conèixer a la comissió informativa i ara voldríem conèixer quin ha estat el motiu polític pel qual, en caràcter d'urgència, perquè el decret és d'alcaldia, doncs s'ha determinat ja posar aquest projecte a licitació de trobar una construcció per la construcció d'aquest parc. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Delino Macías. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidors, regidores, veïns i veïnes de Santa Perpètua. En primer lloc, el decret no és d'alcaldia. El decret diria que és del tinent d'alcalde, que és el que és òrgan de contractació, si no m'equivoco. El de l'aprovació de l'expedient de contractació és de l'òrgan de contractació i l'òrgan de contractació recau exactament sobre aquesta persona que li està parlant, el tinent d'alcalde, Adelino Macías. En segon lloc, vostè ens demana raons. Aquest equip de govern es va presentar davant del plenari de la corporació amb un pla de mandat el 2019, amb una legislatura de 4 anys. Aquest pla de mandat ens vam veure en l'obligació de reformular-lo, desgraciadament, com tothom sabem, per una situació de crisi sanitària, d'una pandèmia, que ens ha obligat que les inversions, l'annexa de les inversions, l'actualització del pla d'inversions vigent no es pogués posar en marxa fins inicialment l'abril de l'any passat i de manera definitiva fins al prop de l'estiu de l'any passat. Inevitablement, en aquest sentit, el que estem fent i el que hem fet en tota la part de la tardor de l'exercici 2021 fins al desembre és bàsicament
fer tota una gestió d'encarregar i realitzar tots els estudis tècnics, els projectes tècnics, entre els quals també, entre d'altres, aquest projecte, aquest estudi tècnic que hem acordat a l'inici de l'expedient de contratació, com vostè diu, al decret que fa referència. Efectivament, la pràctica d'obrir un expedient de licitació que no és formalment l'adjudicació, vostè és una persona qualificada i sap molt bé del que està parlant, que no és l'adjudicació, perquè nosaltres les adjudicacions només les fem quan ja tenim l'aprovació definitiva dels projectes, el que ens permet és guanyar temps. Però que encara que l'article 99.1 de la Llei de Contractes del Sector Públic del 2017, que és el que vostè ha fet referència fa una estona per establir que és una pràctica que no s'ajusta a dret, encara que això ho digui l'article 99.1, i l'article 99.1 parla de forma determinada, en tot cas hauríem d'entrar en discernir que és forma determinada o no forma determinada, nosaltres tots els inicis de licitació els fem amb un projecte tècnic, amb un expedient de licitació que s'ajusta milimètricament a llei, i a més, suposo que no li has de recordar a vostè, que és una persona qualificada i que suposo que s'ha documentat molt abans de fer aquesta intervenció al plenari, que les bases d'execució del pressupost permeten fer el procediment que estem fent. I si ho permeten les bases d'execució del pressupost, és molt possiblement que no estiguem fent les coses de manera incorrecta. I, per altra banda, suposo que el més important de la seva intervenció és el que no ha dit. El que no ha dit és que se n'alegra molt de que aquest equip de govern estigui fent un esforç important en donar compliment a les inversions, un pla d'inversions acceptat pel conjunt de la corporació, que estigui fent aquest esforç, aquest equip de govern, de donar compliment a les inversions i fer-ho de la manera que permeti a la ciutadania gaudir dels serveis i de les actuacions vinculades a aquest pla d'inversions el abans possible. I n'estic segur que en aquest sentit, que el seu grup, el grup que vostè representa, també està en aquesta mateixa línia, i quan, en el moment que puguem gaudir de les actuacions, de les inversions que estem realitzant, estic segur que aquesta una més, que li prepararem una presentació perquè tingui coneixement, aquesta una més també serà un motiu especial gratificant pel compliment del pla de mandat que amb molta dedicació vam donar coneixement a principis de l'exercici. Aquesta és la resposta de caràcter polític. Sí. No repetiré, evidentment, el que acaba de comentar el meu company, ha donat una explicació extensa, però i ho hem comentat en altres ocasions, en altres projectes, amb la situació que ens trobem actualment. Per una banda, la pandèmia, han sigut 2 anys d'aturada, per tant, hem d'intentar ara de posar les màquines en marxa i córrer el més possible. Per altra banda, les derivades també de la situació que estem actualment fa que hi hagi una puja de preus molt gran, per tant, aquests caràcters d'urgència també ens fa acotar aquesta situació situacions, i l'objectiu principal és el que acaba de comentar el senyor Delino, que és intentar de complir amb el màxim de projectes, compromisos que vam fer amb la ciutadania per la millora del nostre municipi i per la qualitat de vida dels nostres ciutadans, senyor Bonàs. Tots aquells procediments que puguem escurçar, que puguem alleugerar per tal de poder complir, per tal d'arribar a aquests 2 objectius que li deia, millorar el nostre municipi i la qualitat de vida de les persones, ho intentarem de fer, perquè no recuperarem els 2 anys perduts, però sí que intentarem fer el màxim possible. Aquesta és l'explicació. Gràcies. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Em quedo amb la seva resposta. És prou clara. No crec que n'hi hagi més, però deixi'm incidir que el decret 496 sí que és decret d'alcaldia, el signa vostè. No he dit una cosa que no sigui. Sí que el 552 per delegació està signat pel senyor Adelino. I, escolti, dir-li que el que no he dit, no he dit. Ja ho ha dit ell. No cal que digui el que no he dit.
Llavors, no sé, entraríem aquí en una discussió absurda que no val entrar-hi. Em quedo amb la seva resposta, alcaldessa. Moltes gràcies. I el regidor, senyor Adelino, i qualsevol dels altres regidors, a la seva disposició per aprofundir en els projectes. També li dic, li repeteixo, de que segurament en algun cas doncs, haurem de passar circumstàncies d'aquestes característiques, en poden passar alguna més, però no tinguin cap problema en venir a dir, ei, aquest projecte, volem més explicació, entrem en profunditat i ens l'expliqueu, a la seva disposició per fer-ho com hem fet sempre. Perfecte, doncs tancat quan arribi el punt. Molt bé, passem a la comissió informativa de Presidència i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de la modificació de l'annex 13 del conveni col·lectiu acord regulador de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies novament. És una proposta de modificació, com diu la senyora alcaldessa, del conveni col·lectiu i de l'acord de condicions de treball del personal de l'Ajuntament pel que fa a la prestació d'incapacitat temporal i especialment és un acord fruit de la negociació a dos meses de negociació amb els agents socials, el 20 i el 24 de febrer d'aquest any 2022, i el que fem és que donem forma al que ja es venia fent abans. Tenia un protocol farragós perquè havia d'estar qualificat pel metge de capçalera i en aquest cas el que estem ja és fem un pas més endavant i en cas de baixa per malaltia comuna, per accident laboral, malaltia professional, l'Ajuntament abonarà als treballadors compresos en aquest àmbit del conveni acord el 100% de les retribucions en tots els conceptes, sense perjudici de la regulació específica que tinguin els complements de productivitat i els plusos que tingui una meritació per la seva realització expressa. És una cosa que fins ara tenia, com he explicat abans, un procediment que venia vinculat a l'actuació del metge de capçalera i que en aquest moment, per acord de la mesa de negociació, hem decidit fer aquesta modificació i clarificar-ho perquè es faci des del primer moment. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 16/2022. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Si em permeten, com he expressat en junta de portaveus i com he expressat aquest matí als portaveus, farem una modificació in voce d'aquesta modificació pressupostària, que inicialment era per un crèdit d'import 482.488 per una situació sobrevinguda de necessitat de dotar de mobiliari i de crèdit per a petites inversions a un habitatge de propietat de l'Ajuntament que estarem en disposició de poder destinar-lo a famílies amb necessitats habitacionals i que en aquest cas no hi existia la partida. És una causa sobrevinguda que ens ha arribat després de la comissió informativa i com hem explicat als portaveus, el que farem és aquesta modificació in voce per introduir a la modificació pressupostària d'una dotació de fins a 5.000 euros en dues partides que crearem també ex novo al pressupost, al capítol 6, a inversions, per aquesta 2.500 euros per comprar mobiliari i 2.500 euros per petites inversions associades al funcionament operatiu d'aquest habitatge. Vaig explicar també a la comissió informativa a què destinàvem els diferents crèdits d'aquesta modificació, que com he explicat abans tenia un import inicial de 482.488 euros, tant en despeses com en ingressos. Vaig explicar efectivament que estàvem parlant d'una millora, d'una millora de crèdit al projecte per la fase present de reurbanització a carrers de la Florida, que en aquest cas, com ha explicat també abans la senyora alcaldessa, el propi increment dels materials, dels costos de la mà d'obra, ens ha obligat a que si la idea és fer dos carrers
dos carrers a la Florida, poder reorganitzar dos carrers amb el sistema de plataforma única i propiciar el soterrament de serveis que patim els veïns de la Florida. En aquest sentit, hem d'incrementar 150.000 euros a una dotació inicial que teníem de 810.000 euros fins a 960.000 per poder construir, per poder fer les obres de reorganització en dos carrers del barri de la Florida. Així mateix, l'Ajuntament té intenció, a través del sistema de tanteig i retracte, és una opció preferent de comprar un pis per incloure en el parc d'habitatges, amb el sistema que estem treballant des de fa temps a la regidoria d'habitatge, dotar-nos d'un parc que ens permeti cobrir les necessitats d'urgència habitacional de diferents famílies que ho necessitin. En aquest sentit, per aquesta via dotem la partida, creem una partida nova d'adquisició d'habitatges amb 100.000 euros, i així mateix també estem treballant, hem incorporat en aquesta modificació millores en diferents activitats i serveis vinculats a algunes regidories de l'àrea de ciutadania. Bàsicament això és el que ens aporta 482.000 euros, més aquests 5.000 euros que he explicat abans de la modificació in voce, que espero que vostès tinguin en consideració admetre, encara que efectivament no ha estat informada per la comissió informativa, però hem donat coneixement detallat als portaveus. Paraules? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Passem al punt 2.3 i 2.4, que són donar compte, que és donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció, dels informes d'intervenció d'expedients de tramitació ordinària i donar compte dels decrets d'alcaldia relatius al text refós de la llei d'hisendes locals. Endavant, regidor. Bueno, és donar compte del que ja fem habitualment als diferents plenaris, els informes de fiscalització, que és la fiscalització correspon a la intervenció de l'Ajuntament, els informes d'intervenció dels diferents expedients, tots els expedients administratius tenen un informe d'intervenció, i a la vegada també donem compte dels informes que estan vinculats a l'article 218 de la llei de centres locals, en aquells casos que els procediments no s'han ajustat exactament al que toca administrativament, i la intervenció ha de fer un informe amb un reparament, i el reparament, si s'ha de substanciar i no s'ha de substanciar, finalment, a través de la tinença d'alcaldia d'Economia, arriba a mans de l'alcaldessa, que és qui decideix si aquesta contractació s'ha de formalitzar o no s'ha de formalitzar. Molt bé. I ara passem al punt 2.5, que hem de votar l'urgència. Votem primer l'urgència. Vots en contra? Seria el punt 5, assumpte sobre... Seria com assumpte sobrevingut, secretari? Sí, és el punt 5. Doncs el passarem després de la comissió informativa de territori. Gràcies. Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la segona addenda al conveni de coordinació intermunicipal amb diferents ajuntaments per la prestació conjunta del servei de taxi. Té la paraula la ponent. Endavant. Bona tarda. Al final del 2016 es va signar un conveni de coordinació intermunicipal de prestació conjunta del servei de taxi entre diferents municipis del Vallès Occidental i del Vallès Oriental, que contempla la possibilitat d'actuar en tots aquests municipis que formen part d'aquest conveni i amb la unificació de tarifes. Inicialment van ser 13 municipis, entre ells Santa Perpètua, i en el 2018 es va aprovar una addenda del conveni per incloure 4 municipis més. Avui es proposa aprovar aquesta pròrroga d'aquest conveni per 4 anys més i també incloure uns altres 4 municipis, Cardedeu, Figaró-Montmany, Llinars del Vallès i Sant Llorenç Savall.
En total, a partir d'ara, formaran part d'aquest conveni 21 municipis dels dos Vallesos. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Molt bé, doncs passem a les proposicions dels grups municipals. La primera proposició la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, davant la crisi humanitària de persones refugiades a Ucraïna i a la resta del món. Endavant, secretari. Primer, expressem fermament la nostra solidaritat amb el poble ucraïnès com a víctima de la violència i condemnem amb rotunditat l'agressió militar per part de la Federació de Rússia, contrari al dret internacional, als acords de Minsk i a la Carta de les Nacions Unides. Manifestem el compromís del nostre Ajuntament amb la pau i en contra de les guerres i declarem la nostra ciutat com a municipi d'acollida per a les persones que demanin refugi, tant provinents d'Ucraïna com d'altres territoris, on han estat perseguides per raons d'ètnia, religió, nacionalitat, pertinença a determinats grups socials o opinions polítiques, tal com estableix la Convenció de l'Estatut del Refugiat de 1951. Segon, instar el Govern de l'Estat que insti la Comunitat Europea que la Directiva 2001-55-CE del Consell de 20 de juliol de 2001 es faci extensiva a tots els fluxos i desplaçaments de persones que fugen de contextos de conflicte armat i o situacions generalitzades de violacions massives de drets humans, acomplint les obligacions internacionals assumides pels Estats membres de la Unió Europea, atenent els principis d'igualtat i no discriminació, que són els drets humans bàsics. Tercer, instar el Govern de l'Estat a l'habilitació d'un fons extraordinari que permeti disposar de recursos als municipis per desenvolupar els seus plans d'acollida i, concretament, l'allotjament digne de persones en situacions de crisi i o emergència humanitària i social, tant local com internacional, que serveixi per donar sortida a l'emergència actual de persones ucraïneses i d'altres persones refugiades o migrades sense sostre. Quart, instar el Govern de la Generalitat a elaborar el seu pla d'acollida en coordinació amb el de l'Estat per acompanyar les persones migrades i garantir la igualtat de tracte i el dret a viure amb dignitat, seguretat i autonomia, lliures d'explotació, de maltractaments i de tota mena de discriminació. Cinquè, instar el Govern de l'Estat i el Govern de la Generalitat a una coordinació amb els governs locals amb protocols actualitzats i amb una bona governança per desenvolupar el pla d'acollida estatal. Sisè, que l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda es posi a disposició del Ministeri d'Inclusió Social, Seguretat Social i Migracions i de la Direcció General de Migració, Refugi i Antiracisme de la Generalitat per col·laborar a reduir l'impacte humanitari d'aquesta crisi, posant a l'abast tantes places com siguin possibles per l'acollida. Setè, que l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda es posi a disposició de les entitats i ONGs del nostre territori que s'estan mobilitzant per a Ucraïna, per a la coordinació i ajuda necessàries i facilitar així el desenvolupament de la seva tasca. Vuitè, que l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda faci una campanya comunicativa per informar adequadament a la ciutadania de quins són els canals més adients per vehicular l'ajuda de manera coordinada i ordenada amb la resta d'administracions i les diverses entitats que estan treballant en aquesta qüestió. I novè, traslladar els següents acords al Govern de l'Estat, al Ministeri d'Inclusió Social, Seguretat Social i Migracions, al Govern de la Generalitat de Catalunya i a la Direcció General de Migracions, Refugi i Antiracisme, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés, Senat i Parlament de Catalunya, al Fons Català de Cooperació, a la Federació Catalana de Municipis i a l'Associació Catalana de Municipis. Molt bé, doncs passem a la següent proposició, que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació als espais naturals i als sectors de gallecs. Endavant, secretari. Primer, sol·licitar al Govern de la Generalitat de Catalunya que aprovi una nova resolució que inclogui tots els acords aprovats en la resolució 543-11 de 2017 i la resolució de 13 de març de 2019 de la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat per al conjunt de municipis que s'inclouen en l'àmbit del Pla Director de Santa Maria de Gallecs. Segon, sol·licitar al Govern de la Generalitat de Catalunya en relació amb el terme municipal de Santa Perpètua de Mogoda a iniciar els tràmits per la modificació del Pla Director Urbanístic de Gallecs
amb l'objectiu d'ampliar l'àmbit de l'espai protegit i anul·lar el sostre industrial i terciari, actualment permès al sector de Can Banús 2, àmbit 1, i al sector de Mogoda per tal d'afavorir la integració d'aquests sectors a l'espai natural de Gallecs. Sense aquestes modificacions no es pot complir l'apartat 1 de la resolució 542/11 del Parlament de Catalunya sobre la defensa dels espais naturals lliures del Vallès i la incorporació de diversos sectors a l'espai d'interès natural de Gallecs, en compliment de les resolucions 542/11 de 2017 i de 13 de març de 2019 de la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat. Bé, iniciar els tràmits per la modificació del Pla Director Urbanístic de Gallecs amb l'objectiu d'ampliar l'àmbit de l'espai protegit amb el nucli històric de Mogoda i la plana del Molí de Santa Perpètua a l'espai d'interès natural de Gallecs en compliment de la resolució 542/11 de 2017. Promoure conjuntament amb l'administració local la millora dels polígons ja existents a l'eix de la Riera de Caldes per tal de garantir la plena ocupació, l'impuls de l'activitat productiva i la creació de llocs de treball en compliment de la resolució 542/11 de 2017. D. Incorporar el Parc del Calderí, donada la seva proximitat i necessitat de connectivitat al sud, al Parc Natural de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs o en zona de preparc que gestionava el Consorci, amb renúncia expressa de reclamació de reversió, ja que manté la qualificació d'espai lliure encara que integrat al PEIN S17. Tercer, en relació al terme municipal de Palau-Solità i Plegamans, donar suport a l'aprovat pel ple de l'Ajuntament de Palau-Solità i Plegamans de 27 de gener de 2022. 1. Aturar totes les tramitacions que tenen a veure amb l'execució de la construcció del polígon de Llevant Sud i Camplanes. 2. Donar suport a la creació d'una comissió mixta amb membres del consistori de Palau-Solità i Plegamans, de l'Incasol, de la plataforma amb el termini i format que s'estableixin les tres parts, per tal de dur a terme les negociacions que permetin l'aturada de la construcció del polígon. 4. Sol·licitar al Govern de la Generalitat de Catalunya, en relació amb el conjunt de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs, a. procedir a modificar el Pla Director Urbanístic de Gallecs i, alhora, a mantenir els compromisos urbanístics derivats de les obligacions establertes en els convenis urbanístics del Pla Director Urbanístic, amb les següents especificacions com a mínim. Mantenir les cessions realitzades d'espais de sòl per a parc públic i equipament i les corresponents càrregues urbanístiques i econòmiques i obres urbanitzadores en el municipi. Renunciar a qualsevol reclamació per indemnització per part de l'Incasol o de la Generalitat de Catalunya front als ajuntaments o qualsevol altra administració local afectada. B. Promoure per mitjà del Consorci de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs la revisió i actualització de les llicències agràries i residencials per garantir una correcta gestió de l'interès públic i posar fi a situacions irregulars en compliment de la resolució 542/11 de 2017. C. Exposar, debatre i aprovar urgentment el Pla Especial Urbanístic del Parc Territorial de Gallecs per a la recuperació, millora i protecció del medi natural i del paisatge, en compliment de la resolució 542/11 de 2017 i de 13 de març de 2019 de la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat. D. Promoure i participar activament amb els departaments competents per raó de la matèria en el marc de la planificació dels espais protegits de Catalunya, en els corresponents processos participatius i d'informació als beneficiaris, propietaris i veïns afectats per la possible ampliació de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs, en compliment de la resolució 542/11 de 2017. Declarar tot l'actual Espai d'Interès Natural de Gallecs refugi de fauna i iniciar els tràmits legals necessaris per a la incorporació de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs a la xarxa Natura 2000 en el marc de la planificació dels espais protegits de Catalunya, en compliment de la resolució 542/11 de 2017 i de 13 de març de 2019 de la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat. F. Millorar el funcionament de la tramitació d'estudis i dictàmens per part de les entitats del sector públic adscrites al Departament de Territori i Sostenibilitat, Instrucció 3/2011, segons la qual la Generalitat ha d'atorgar al Consorci i a la resta d'ens els permisos per dur a terme estudis externs per evitar que es dilatin en el temps i arribin quan ja no es poden portar a terme per raons biològiques o d'altre tipus, en compliment de la resolució 542/11 de 2017.
G, identificar els espais agroforestals de la Plana del Vallès que requereixen més protecció per tal d'ampliar progressivament els espais protegits, vitals per a la salut de milers de persones que viuen i treballen al territori i necessaris per garantir la qualitat de la resta d'espais protegits propers de les serralades, en compliment de la resolució 542-11 de 2017. A, renunciar a qualsevol reclamació per indemnització per part de l'Incasòl o la Generalitat de Catalunya front als ajuntaments o qualsevol altra administració local afectada sobre la base que els greuges urbanístics estaven pendents des del desenvolupament dels sectors urbanístics, des de desenvolupament dels sectors desenvolupats i desenvolupar els processos de participació necessaris amb totes les administracions i entitats implicades després de l'aprovació inicial del Pla Especial de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs, per tal de consensuar-ne els usos i treballar per mantenir els acords assolits entre els municipis en compliment de la resolució de 13 de març de 2019 de la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat. Cinquè, comunicar al Departament de Vicepresidència del Govern de la Generalitat de Catalunya com a responsable polític d'aquesta actuació urbanística, a l'Incasòl, al Departament de Canvi Climàtic, Alimentació i Agenda Rural, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya per iniciar la incorporació d'aquests terrenys al Pla Especial d'Interès Natural de Gallecs, conjuntament amb la resta de territoris dels municipis relacionats a la proposta de resolució del 2017 i del 2019. Sisè, traslladar l'acord a tots els governs i grups municipals de Mollet del Vallès, Palau Solità i Plegamans, Parets del Vallès, Lliçà de Vall i Montcada i Reixac perquè en facin les actuacions que considerin, doncs entenem que la solució per lluitar contra el canvi climàtic en la nostra zona és treballar tots junts per disminuir les ocupacions de terrenys agrícoles en zones urbanitzades. I setè, els presents acords, el comunicar els presents acords als Consells Comarcals del Vallès Occidental i Oriental i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la següent proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Ciutadans, a proposta de l'entitat de Santa Perpètua Solidària de rebuig a la decisió del president del govern espanyol de cedir davant el xantatge del Regne del Marroc i consumar la traïció al poble saharaui. El secretari farà la lectura dels acords. Primer, fer un pronunciament públic i urgent de rebuig i denúncia de la posició adoptada pel president del govern d'Espanya demanant la seva immediata rectificació de la posició en contra del dret internacional i de totes les resolucions de Nacions Unides referent al dret d'autodeterminació del poble saharaui i a la descolonització del territori en conflicte. Segon, demanar al govern de l'Estat espanyol que assumeixi la seva responsabilitat històrica i legal com a potència colonitzadora del Sàhara i iniciï totes les accions necessàries per iniciar converses de negociació que facin possible l'alto el foc immediat per tal de donar pas a les negociacions necessàries per garantir el referèndum d'autodeterminació, tal com ho preveuen els acords i resolucions de Nacions Unides. Tercer, demanem al govern de la Generalitat que es posicioni fermament al costat de la legalitat internacional i a favor del dret a l'autodeterminació del poble saharaui i traslladi al Parlament de Catalunya la mateixa posició. Quart, fer una crida urgent a totes les forces polítiques, a tot el poble de Catalunya, entitats, organitzacions, ONGs i al poble en general, perquè tots pressionem el govern de l'Estat espanyol perquè retiri la seva posició, assumint les seves responsabilitats que no prescriuen, d'erradicar el colonialisme al Sàhara Occidental de conformitat amb la Carta de les Nacions Unides, especialment en allò que respecta el dret a l'autodeterminació dels pobles, respectant la resolució 690 de l'ONU de 29 d'abril de 1991. Expressar la nostra solidaritat a la delegació a Catalunya del Front Polisario. Sisè, demanar a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i al Fons Català de Cooperació que redoblin els esforços de solidaritat i cooperació amb els refugiats saharauis i el poble saharaui sotmès per l'ocupació de l'exèrcit marroquí. A les diferents agències de la cooperació i la solidaritat internacional, especialment l'Agència Espanyola de Cooperació, l'impuls i el manteniment dels seus compromisos d'ajut humanitari, el recolzament a la defensa dels drets de la població ocupada i a la garantia de supervivència de la població refugiada, donant així compliment al dret internacional humanitari.
Setè, comunicar els presents acords als governs d'Espanya i de Catalunya, als grups polítics del Congrés dels Diputats i del Parlament de Catalunya, a la presidència del Parlament Europeu, a Nacions Unides, a la delegació a Catalunya del Front Polisario, al Fons Català de Cooperació i a les entitats municipalistes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Des del Partit de Socialista de Catalunya de Santa Perpètua no podem donar suport a la moció presentada per Santa Perpètua Solidària amb els termes amb el que està redactada, tot i que posem en valor, com sempre ho hem fet, el seu treball en suport de la causa saharaui. El nostre objectiu des del món local és preservar i defensar que des dels ajuntaments seguirem fent polítiques locals de cooperació i acollida del poble saharaui, independentment de posicionaments en relacions internacionals que el govern de l'Estat té a la seva disposició per mantenir unes bones relacions de veïnatge amb la resta de països del nostre entorn. Espanya ha de mirar al futur, construint unes relacions amb el Marroc sòlides i estables, perquè és un país amb el que ens uneix, ens uneixen forts llaços humans, històrics, geogràfics i econòmics. Més de 800.000 marroquins viuen a Espanya i més de 17.000 empreses espanyoles tenen relacions comercials amb el Marroc. 700 estan allà establertes. Després de la pitjor crisi amb el Marroc en dècades, s'ha donat un pas per començar una nova etapa bilateral que es permeti reforçar la seguretat de les fronteres de Ceuta i Melilla i les marítimes de les Canàries, assegurar-ne el control dels fluxos migratoris i la lluita contra el tràfic il·legal de persones, garantir la cooperació en matèria antiterrorista, restablir la normalitat en la circulació de persones i mercaderies i garantint el funcionament de tots els mecanismes de cooperació bilateral, evitant accions unilaterals. No hi ha hagut un canvi de posició en relació amb el Sàhara. La postura d'Espanya es troba en el marc de les Nacions Unides i en especial de les darreres resolucions del seu Consell de Seguretat, com la número 2548, 30 d'octubre del 2020, on es mandata aconseguir una solució política realista, viable i duradora per la qüestió del Sàhara Occidental, basada en l'avenència i la importància d'adaptar l'enfocament estratègic de la MINURSO i orientar els recursos de les Nacions Unides amb aquesta finalitat, per trobar una solució mútuament acceptable al conflicte. Així ha estat la postura d'Espanya des del 2008 amb el president José Luis Rodríguez Zapatero, amb les declaracions de les reunions d'alt nivell d'Espanya-Marroc de 2008, 2012 i 2015, ja amb governs del PP. Estem compromesos amb la Carta de Nacions Unides i amb que les parts i amb el que les parts arribin. El sí de les Nacions Unides a una solució mútuament acceptable per totes dues, a més dels nostres socis europeus amb relacions especials, també amb el nord d'Àfrica, com França i Alemanya. Tenen posicions molt similars a Espanya, de reconeixement del dret d'autogovern del poble saharaui dins del marc d'un estat marroquí. Hi ha un ferm compromís de la cooperació espanyola amb la població saharaui i refugiada. Espanya és tradicionalment el primer donant bilateral europeu. Aquest ferm compromís amb la població saharaui refugiada es manifesta amb el suport sostingut i continuat de projectes essencials i estratègics als sectors de seguretat, alimentària, nutrició i salut. En aquest sentit, el 2021, el finançament de l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional per al desenvolupament als campaments de població refugiada saharaui va suposar 7,7 milions d'euros, enfront dels 5,5 milions d'euros del 2020 i 2019. Les prioritats d'actuació i incidència en aquest context són la seguretat alimentària i nutrició i la salut. A la propera estratègia de context 2022-2023 es preveu incorporar l'educació en emergències ateses a les mancances en educació i la cronificació de la crisi. A l'ajut propi de l'Agència Espanyola cal sumar-li l'ajut de la cooperació descentralitzada, tant comunitats autònomes com administracions locals, tradicionalment molt activa en aquesta crisi i que mostra el compromís de totes les administracions de l'Estat. I per què s'arriba a un acord amb el Marroc en aquest moment? Creiem que sempre és un bon moment per posar-hi fi a una crisi en un país veí i reforçar els llaços, especialment en època de canvi i incertesa com el que estem vivint amb la pitjor guerra dels darrers 80 anys a Europa. Entenem que a cap força política no li hauria de semblar malament un acord
amb el nostre veí marroquí per garantir l'estabilitat, la seguretat i la prosperitat de dos països. I, sobretot, perquè cal ratificar un acord en el marc de les Nacions Unides i la seva missió especial al Sàhara Occidental per assolir una solució mútuament acceptable per totes les parts i actors internacionals. Per tot l'exposat, el nostre partit s'abstindrà en aquesta votació. Gràcies, regidor. Y abans de passar a la següent proposició, quisiera agradecer la presencia de diverses persones de la comunitat saharaui que hoy estáis aquí en este pleno. Están siendo momentos muy difíciles para el pueblo saharaui y para todas las fuerzas políticas, entidades sociales y ciudadanía en general, que hace muchos años nos comprometimos a colaborar y acompañar al pueblo saharaui hasta conseguir su libertad. Como ven, el Pleno del Ayuntamiento de Santa Perpetua condena la posición, el cambio de posición y nos reafirmamos en reivindicar el derecho internacional y el cumplimiento de las resoluciones de Naciones Unidas como las mejores herramientas para poner fin a este conflicto. Nos reafirmamos en que ha de ser la voluntad del pueblo saharaui quien tiene que decidir cuál va a ser su futuro. Este es nuestro compromiso por el que continuaremos trabajando y pueden estar convencidos que seguiremos también expresando nuestra solidaridad y colaboración con vuestro pueblo, como lo hemos hecho desde hace muchos años a través de iniciativas y programas solidarios. Repito, muchas gracias por la asistencia hoy aquí en el Pleno y muchísima fuerza. Sí, la pasamos a votación. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, grup municipal republicà i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal del PSC. Passem a l'última proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Partit dels Socialistes per la transformació de la Sareb en un instrument per garantir el dret a l'habitatge i els mecanismes de cessió als ajuntaments. El secretari té la paraula. Primer, instar el Govern de l'Estat la creació d'una comissió d'investigació parlamentària que estableixi les responsabilitats polítiques d'unes decisions que han causat un cost descomunal de fons públics que ascendeix de moment a 14.500 milions d'euros, dels quals 12.000 milions ja són públics i l'assumpció de gairebé 35.000 milions de deute. Segon, instar el Govern de l'Estat la modificació de l'objecte social de la Sareb per convertir aquesta societat en una eina pública per garantir el dret a l'habitatge amb una durada indefinida. Tercer, instar el Govern de l'Estat a promoure la modificació de l'articulat de la Llei 9/2012 de 14 de novembre de reestructuració i resolució d'entitats de crèdit, la Llei 11/2015 de 18 de juny de recuperació i resolució d'entitats de crèdit i empreses de serveis d'inversió i el Reial Decret 1559/2012 de 15 de novembre, pel qual s'estableix el règim jurídic de les societats de gestió d'actius en relació amb el règim jurídic de la societat de gestió d'actius procedents de la reestructuració bancària. Quart, instar el Govern de l'Estat que, amb la finalitat de fiscalitzar i controlar adequadament la Sareb, la presa de control públic incorpori la creació d'un organisme que permeti el seguiment de l'activitat de la societat i la comprovació del compliment dels seus objectius més enllà dels òrgans de control de la societat. El Consell d'Administració i els organismes de seguiment esmentats i participaran els ministeris que tinguin competències en drets socials i habitatge. Cinquè, instar el Govern de l'Estat a elaborar un cens dels actius que té en propietat la Sareb. Sisè, instar el Govern de l'Estat que fins que no s'adquireixi la propietat dels immobles per l'administració pública es faciliti una gestió social del parc d'habitatges actual de Sareb per garantir l'accés a l'habitatge de la població. Setè, instar el Govern de l'Estat i el Govern de la Generalitat de Catalunya a realitzar les gestions pertinents amb la Sareb perquè el sòl urbanitzable que posseeix ho promoguin i tingui com amb un fi d'habitatge públic destinada a lloguer social i assequible. I vuitè, traslladar aquests acords al Govern de l'Estat
a la Generalitat de Catalunya, a la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Molt bé, passem la proposició a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Municipal Republicà, i l'abstenció del Grup Municipal de Ciutadans. I ara, com a assumpte sobrevingut, passem al punt 2, al 2.5, que és de la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, que és aprovar inicialment l'expedient número 3/2022 de modificació de crèdit del pressupost 2022 del Consorci de Can Filuà. Votem primer l'urgència, vots en contra, abstencions. Per tant, el regidor explicarà el contingut del punt. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. El propassat dia 25, el divendres de la setmana passada, vam fer reunió del Consell General del Consorci Urbanístic del sector de Can Filuà, del barri de Can Filuà. Entre d'altres propostes, diferents propostes, una d'elles que es va donar vistiplau en aquell Consell General va ser una modificació pressupostària. Aquest Consell General s'havia de celebrar inicialment el divendres de la setmana anterior. Això ens hagués permès que el divendres 18 haguéssim tingut el Consell General del sector de Can Filuà, del Consell General del sector de Can Filuà. Dic Consell General perquè Can Filuà és un consorci, es desenvolupa a través d'un consorci del que forma part l'Ajuntament i el 50% Incasòl, que som l'administració actuant, els promotors de la realització de les obres d'urbanització del sector de Can Filuà, que és el barri on s'estan construint diferents habitatges, els quals més del 50% en el moment del seu desenvolupament, crec que l'horitzó està en 841 habitatges de memòria, més del 50% han de ser de protecció oficial. Aquest, com deia, aquest Consell General s'havia d'haver realitzat inicialment el dia 18. Això ens hagués donat temps a que aquesta proposta que avui ve per urgència hagués passat per la Comissió Informativa de l'Àrea de Presidència, que la realitzem el dimarts dia 22. Però vam rebre una petició dels companys d'Incasòl, en aquest cas demanant-nos ajornar la realització al dia 25, i aquesta realització ho vam acceptar, efectivament. El mateix dia 25 teníem la Junta de Portaveus, els companys regidors que estaven a la Junta de Portaveus van tenir d'esperar-nos i vam fer la Junta de Portaveus més tard. La raó de que sigui una proposta d'urgència té a veure amb això també que hem explicat abans, amb la necessitat d'anticipar-nos als temps i poder realitzar les intervencions amb la major agilitat possible. En aquest cas, el que estem fent és fer una modificació del pressupost del Consorci Urbanístic de Can Filuà, que és que el seu pressupost consolida amb el conjunt del pressupost de l'Ajuntament. Per això ha de venir al plenari. Li donem vistiplau primer en l'òrgan d'administració del Consell i després és el plenari de la corporació qui ha d'aprovar o qui ha de refusar aquesta proposta. En el sentit del que deia, estem treballant també al sector de Can Filuà perquè fer la recepció de les obres d'urbanització que estan realitzades fins al moment, fer una recepció que ens permeti continuar en la urbanització, per una banda, per altra banda, atorgar llicències d'obres a les diferents constructores i promotores que tenen molt interès en construir a Can Filuà, i així mateix també, una vegada acabades les obres de construcció dels habitatges, ara hi ha dos blocs en construcció, si no recordo pas malament, atorgar les llicències de primera ocupació d'aquests habitatges i continuar fins l'acabament de la urbanització. Estem davant d'una modificació petita de 61.912 que fa referència a la possibilitat de contractar, dotar crèdit en aquest cas, per contractar un projecte per la realització de la part de la plaça de la República que encara no s'ha construït, que en el seu moment s'haurà de construir, la possibilitat de reparar contenidors soterrats que estan malmesos, perquè quan fem la recessió de les obres d'urbanització
tot el mobiliari, tots els carrers, totes les voravies han d'estar en perfectes condicions d'ús, que és com es fa una recepció de les obres d'organització. La contractació també del projecte del Parc de les Aigües, ja saben, el parc que hi ha entre el Col·legi Santiga i l'Escola Bressol Espiga, i que delimita el sector de Can Filuà també amb la zona de l'Avinguda Sabadell. Aquest gran parc que en el seu dia serà un espai de dinamització important pel conjunt del municipi, no només pels habitants de Can Filuà, sinó pel conjunt dels habitants de Santa Perpètua. I d'altra banda també hem fet una dotació mínima alçada per els arranjaments que s'hagin de fer en l'obra que ja s'ha urbanitzat i que hem dotat en 18.000 euros. En aquest sentit, anticipar-nos, no esperar el plenari del mes d'abril i iniciar aquest procés al maig, sinó anticipar-nos per efectivament ser més àgils en la realització de les tasques que s'han encomanat als veïns i les veïnes de Santa Perpètua a través de l'acció de govern, doncs és que fem aquesta proposta avui al plenari de la corporació i que esperem que sigui refrendada pel conjunt. Aquesta mateixa proposta també ho he explicat, com he fet abans relativament a la proposta, als portaveus dels grups municipals prèviament a aquest plenari, aquest matí amb una trucada, correu electrònic, i després hem tingut una junta de portaveus fa una estona per donar una explicació una mica més ampla. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Bonàs. Endavant. Sí, gràcies, alcaldessa. Res, amb el caràcter d'urgència de la votació no hem tingut temps de consultar l'expedient. Llavors sol·licitem que almenys a la comissió propera de territori ens donguin un detall més d'aquest tipus d'obra que es faran a Can Filuà, d'aquestes obres d'urbanització, pel seu correcte recepcionament. Moltes gràcies. Com si volen venir abans de la comissió informativa, regidors, i volen que els expliquem, no tenim cap problema. Endavant, regidor. Farem una altra cosa, li enviarem els enllaços de l'expedient perquè el puguin consultar via Teams, com el mateix, i així a partir de demà al dematí tindran vostès els enllaços i podran fer la consulta com si hagués format part de la comissió informativa. D'acord, moltes gràcies. Molt bé, doncs passem a l'últim punt de l'ordre del dia. Perdó, votar. Aquest punt està fora de lloc. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Ara sí, passem al darrer punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Tenemos una pregunta o un ruego referente a las bandas rugosas que se han instalado hace unas semanas en la avenida 11 de septiembre, ya llegando a la altura del Cimballés, allí donde está la última rotonda de salida del municipio. Entendemos que es una medida provisional para acabar haciendo un paso elevado, que entendemos que es más accesible para todo el mundo. Hay alrededor de este paso de cebra una parada de autobús. Es cierto que hacía falta en esta vía algún elemento para disuadir a los conductores a coger velocidad. Es una vía que la gente pues tendía a correr, tanto de salida como de entrada. Pero se están produciendo situaciones peligrosas de temeridad de la gente. Ha pasado ya en alguna ocasión que hay vehículos que tienen mucha prisa e invaden el carril contrario para volver a entrar en el suyo y esquivar estas bandas rugosas. Y entendemos que mientras no se construya un paso elevado, se deberían instalar algunos elementos para disuadir a los conductores de hacer este siga-saga en medio de una avenida de cuatro carriles, dos en una dirección, dos en otra, porque es peligroso. Gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Sí, perdó. Gràcies, alcaldessa. Seré ràpid. Només recordar, sisplau, que ens donin resposta a una instància que tenim entrada a registre el dia 19 de març, amb número de registre 2022-00-5593. Com que es tracta d'un document que en principi ja tenen vostès elaborat,
Entenem que això hauria de ser ràpid la resposta. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Així ho farem. I té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Bon vespre a totes i a tots. I vull donar les gràcies especialment a Santa Perpètua Solidària, que avui ha vingut a compartir el ple amb nosaltres, i molt especialment als homes i a les dones saharauis, que avui esteu aquí amb nosaltres. Recordeu-vos que des d'Esquerra Republicana compartim la vostra lluita i feliciteu-vos per estar aquí i, a més, obriu-vos els braços i convidau-vos a participar en política. La política municipal és cosa de tots. Vull dir que us esperem a tots i a totes treballant amb nosaltres. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per venir a tots. Bé. El passat 7 de març, amb la coincidència de que el 7 de març, que era la Festa Major de Santa Perpètua, i el dia 8 de març era el dia de la dona, es va aprofitar per estrenar la plaça situada al davant del vapor, que porta aquest nom. 8 de març, Dia de la Dona. A la plaça hi ha un poema del nostre admirat Miquel Martí Pol, com si no hi haguessin dones poetes a Catalunya. I no cal buscar gaire per trobar un poema escrit per una dona que parli de filadores o de treballadores de fàbrica o de treballadores de fàbriques textils, com ho fa el poema del Martí Pol. El Comitè Feminista de Santa Perpètua, aquell mateix dia, així ho va manifestar i va organitzar una petita protesta per assenyalar l'error, i ho va fer ensenyant que hi ha moltes maneres de fer les coses. Si les coses es fan amb aquesta mirada feminista, que sempre us demanem que cada actuació intenteu mirar-la amb la mirada feminista per començar a canviar les coses, si es fa amb aquesta mirada feminista, és més fàcil no oblidar-se de les dones. El que hem fet una vegada més, el que hem fet des d'aquest Ajuntament, el que hem fet una vegada més, és invisibilitzar aquest col·lectiu, és invisibilitzar les dones, en aquest cas, les nostres poeteses. Dones com la Maria Mercè Marçal, la Montse Balló, l'Olga Xirinacs, la Marta Bassarrodona, la Maria Olart, la Joana Resplall, la Clementina Arderiu, la Maria Benito, la Montserrat Roig, la Maria Cabrera, i podria seguir i seguir i seguir, perquè n'hi ha moltes de dones que es dediquen a la literatura i en concret a la poesia. Però aquí se'ns va oblidar i vam preferir anar a lo fàcil, al poeta conegut i reconegut per tots. Ja us he dit, per nosaltres també admirat, però per això no hem d'oblidar a les altres, al col·lectiu de dones poeteses. Amb aquesta tria equivocada de poeta, el que s'ha fet és un greuge cap a les dones. És un greuge cap al món cultural femení. S'ha triat el camí fàcil, el camí del poeta reconegut, i s'ha tapat i s'ha oblidat una vegada més la feina de les dones. Tota una paradoxa que això passi precisament a la plaça que pretén fer-nos homenatge a totes les dones. Crec que l'error, que jo crec que és gran, però crec que l'error es pot solucionar fàcilment. Estem a temps. Una nova placa i la plaça guanyarà en coherència. Una nova placa, evidentment, d'una poetessa. I si podem fer noves actuacions artístiques que hem sentit que es volen fer en aquest espai, en recordem-nos que també hi ha dones artistes, hi ha dones pintores, grafitistes i escultores. No ens en oblidem. Dit això, aquest tema ens porta a recordar el compromís que aquest consistori vam agafar a feminitzar el nomenclàtor de Santa Perpètua. Van passant els mesos, els dies i fins i tot els anys, i continuem amb aquesta desigualtat intolerable
dels carrers amb nom propi d'homes i dels carrers amb noms propis de dones. I reitero el fet de que siguin noms propis. Els noms propis és molt important perquè les dones del nostre poble, les dones del nostre país, les dones del món, també han contribuït a la història. I si les tapem, col·laborem a seguir amb l'heteropatriarcat que sempre ha tapat a les dones. Hem de visibilitzar les dones escriptores, les dones polítiques, les metgesses, les científiques, les artistes, les enginyeres i totes les dones prou importants per tenir un carrer al nostre municipi. El grup d'Esquerra proposa tornar a posar sobre la taula el debat de com posem remei a aquesta desigualtat històrica al nostre municipi. Reprenem amb idees que un dia vam parlar, com incorporar els noms de dones als carrers i a les avingudes del barri de la Florida o revisant noms d'instal·lacions i edificis municipals. Hem de ser imaginatius, però buscar idees. Aquesta desigualtat ha d'acabar. Per aconseguir la igualtat plena que ens mereixem totes i tots, no ens podem quedar parades. Hem de fer passos de gegantes, perquè el patriarcat ens porta molt avantatge i, si no, no l'atraparem. Posem-nos-hi ja, sisplau. Gràcies, regidora. Plaça 8 de març. Plaça 8 de març i tothom sabem el que hi ha darrere d'aquestes paraules. Som totes les dones, no cal que tornem a buscar l'origen del per què se celebra el dia 8 de març i penso que és tres paraules que obren aquesta amplitud i aquest reconeixement no a una dona i a dues, sinó a totes les dones del món i, per tant, penso que tenir una plaça al nostre municipi amb aquest nom és un reconeixement i tenir molt presents, sobretot a totes les dones, però sobretot en aquest cas, i així vam fer referència en els parlaments que es van fer, sobretot a les dones perpetuenques. Dones perpetuenques justament per l'entorn on està ubicada aquesta plaça. Majoritàriament eren dones, els que manaven eren homes, però majoritàriament les treballadores eren dones i era un reconeixement a la gran feina que van fer tot aquest col·lectiu de dones durant molts anys treballant a l'empresa. Es va fer una escenografia, una magnífica escenografia per un grup de dones dansaires que va posar els pèls de punta. La veritat és que va ser molt bonic i va ser un reconeixement més aquesta situació, aquesta trajectòria de dones perpetuenques. Però repeteixo, plaça 8 de març, plaça de nom que reconeix a totes les dones. No posaré en qüestió, evidentment, la vàlua, i vostè mateix ho ha dit, del poeta Miquel Martí i Pol. En cap cas es vol invisibilitzar les dones i els arguments n'hi acabo de donar alguns, però n'hi puc donar algun més. El que sí li voldria comentar, i segurament se li donarà la volta a les meves paraules o se li donarà un altre sentit que no és el que jo li vull donar. No caiguem en els estereotips que hem estat criticant durant tants anys. Si volem fer camí, l'hem de fer plegats. I hem de tenir en compte totes les sensibilitats. Per tant, pel fet de que hi hagi un poema d'un home, d'un gran poeta, a la plaça 8 de març, no és incompatible. No ho és. Hauria pogut ser d'una dona, però no és incompatible el que sigui d'un home. I el fet de que hi hagi un poema escrit per un home no vol dir que menyspreem a ningú. Hi ha moltes maneres d'interpretar les coses, però el que li puc assegurar és que la interpretació i amb la voluntat que ho ha fet aquest equip de govern no és ni molt menys el que acabem de comentar. Noms de dones a carrers, evidentment, però haurem de tenir carrers per posar-los els noms. Vostè, cada carrer, cada plaça, des que vam tenir aquesta conversa, perquè a més ja era el tarannà i era la voluntat d'aquest equip de govern, totes fan referència a dones.
ja sigui a nivell individual o a nivell col·lectiu, però totes fan referència a dones. D'aquí a poquets dies inaugurarem una altra plaça, la plaça de les 13 Roses, amb tota la història que hi ha darrere de 13 dones, però que va ser la mateixa vivència que van viure moltes dones. Per tant, és un homenatge més a una part de la nostra història i del patiment que van haver de passar moltíssimes dones. Per tant, reconeixement una vegada més a les dones. Vostè ha apuntat una possibilitat de la Florida. Aquí hi ha un camí a recórrer molt llarg, en tot cas, si s'hagués d'arribar aquí. Però en cas de que s'hi arribés, no tingui cap dubte. Al igual que vam fer amb l'últim creixement de barri al nostre municipi, com és el barri de Can Filuà, que tots els carrers porten nom de dona i, a més es fa un reconeixement també a la professió que en el seu moment van dur a terme. Per tant, fa anys que aquest equip de govern està valorant, està primant d'alguna manera el posar noms de dones. I l'argument l'ha donat vostè durant molts anys. No es va tenir tant en compte i hi ha un desequilibri molt gran, és cert. I aquest equip de govern hi està posant remei i qualsevol espai, qualsevol plaça que s'hagi de posar nom, doncs tenim en compte i ho estem fent. Per tant, regidora, poca cosa més, no canviarem el poema. No canviarem el poema. Respecto la seva opinió, evidentment, tenim opinions diferents, però repeteixo, en cap moment ni s'invisibilitza ni es menysprea, tot el contrari, tot el contrari. I sobretot, repeteixo, és un espai molt emblemàtic, sobretot per les dones perpetuenques que van deixar molts dies de la seva vida treballant amb aquest espai tan emblemàtic, l'únic vapor que tenim a Santa Perpètua, i no tingui cap dubte que tot el seu interior en el moment que puguem obrir portes estarà impregnat d'aquest sentiment i d'aquest treball de que moltes dones del nostre municipi hi van dedicar moltíssimes hores i molts esforços. Molt bé, doncs contestades totes les preguntes, molt bona nit a totes i a tots, aixequem el ple i donem... Falta la meva, Isabel. La nostra regidora, la senyora Olga Valenzuela, té la paraula. Ara m'ho recriminarà, em dirà que mai me n'en recordo d'ella. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Contestando a la... Bueno, yo creo que es más una sugerencia, ¿no?, que una pregunta. La pregunta es obvia, ¿no, señor Romero? Sí. Comparto completamente la visión que usted me traslada, porque es la que yo vivo y la que me traslada más gente. El problema es que era una vía donde por estadística habíamos visto que había mucha velocidad, habían habido algunos accidentes y había que tomar una decisión de un poco apresurada, ¿no?, para intentar paliarlo. Ponemos estos elementos para persuadir a la gente, y sí que somos temerarios los humanos, que pasamos haciendo zigzag. O sea, es terrible ya, ¿eh? En cualquier caso, se ha de tomar una medida más eficaz, ¿no? Lo suyo sería un paso elevado. Pero sí que es verdad que también hay que mirar bien la normativa, porque las normativas te dicen a qué distancia de las rotondas, en qué vías se puede o no se puede poner los pasos elevados, ¿no? Porque a veces para solucionar una solución podemos crear otra. En cualquier caso, es un caso técnico. Yo hablaré con la técnica y si eso se puede solucionar así, es evidente que las bandas magnéticas no están funcionando. Ay, las bandas sonoras no están funcionando y que hay que coger otra alternativa. En cualquier caso, comparto totalmente la sugerencia que me ha hecho. Ara sí, moltes gràcies a les persones que heu assistit al ple, totes les que ens han estat escoltant, i s'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom. Doncs fins aquí la sessió plenària ordinària corresponent a aquest mes de març, una sessió que ha tractat un total de 8 punts en l'ordre del dia i 4 proposicions. Entre els punts més destacats ha estat l'aprovació d'una modificació de crèdits per un import de gairebé 482.000 euros, que es destinaran principalment a la urbanització de dos carrers, al barri de la Florida i també
per adquirir nou habitatge pel sistema de tanteig per part de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Altra de les qüestions que s'ha aprovat ha estat un nou conveni, el conveni que es va signar ja l'any 2016 sobre el taxi, un conveni en el que s'han sumat 4 municipis més i d'aquesta manera són ja els 20, un total de 21 municipis del Vallès Occidental i Oriental, entre ells Santa Perpètua, que suposa que els taxistes de tots aquests municipis poden actuar conjuntament en qualsevol dels seus termes municipals operant amb les mateixes tarifes. També s'han presentat 4 proposicions, una d'elles vinculada amb el Sàhara, una representació de la comunitat saharaui a Santa Perpètua ha estat present en aquesta sessió plenària, un ple que ha aprovat amb l'abstenció del Partit dels Socialistes de Catalunya una proposició de rebuig a la decisió del president del govern espanyol de cedir davant el xantatge del regne del Marroc i consumar la traïció al poble saharaui, segons expressa aquesta proposició, que ha comptat amb el vot favorable de Santa Perpètua en Comú, el grup municipal Republicà i Ciutadans. Aquesta proposició ha estat a proposta de l'entitat Santa Perpètua Solidària, que demana al govern de l'Estat espanyol que assumeixi la seva responsabilitat històrica i legal com a potència colonitzadora del Sàhara i iniciï totes les accions necessàries per iniciar converses de negociació que facin possible l'alto el foc immediat per tal de donar pas a les negociacions necessàries per garantir el referèndum d'autodeterminació tal com preveuen els acords i resolucions de Nacions Unides. També s'ha aprovat demanar a la Generalitat la modificació del Pla Director Urbanístic de Gallecs amb l'objectiu d'ampliar aquest àmbit de l'espai protegit i anul·lar el sostre industrial i terciari actualment permès, tant al sector de Can Banús 2, àmbit 1, i al sector de Mogoda, per tal d'afavorir la integració d'aquests sectors a l'espai d'interès natural de Gallecs. La corporació també ha aprovat per unanimitat declarar la nostra ciutat com a municipi d'acollida per les persones que demanen en refugi tant provenients d'Ucraïna com d'altres territoris. I per últim, també s'ha aprovat una proposició que insta al govern de l'Estat a convertir la Sareb en una eina pública per garantir el dret a l'habitatge. És tot des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Molt bona nit.